¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, Forocoche? Acabem de repassar l'actualitat de la jornada amb en Xavier Pérez d'Esquerra de l'Estudi d'Audiència, però no la podem donar per completa si no sabem què hi passa avui a Forocoches. No, no, a més, una de les coses que caracteritza Forocoches, ojo que estem parlant d'això, ja portem 2 anys parlant de Forocoches, però sempre està bé dir-ho, la velocitat amb què responen. Sempre. Tu et fas de Forocoches, ojo, sí. No és fàcil, sí. I planteges un dubte, obres un tema, i en menys d'un minut... Ja tens resposta a la teva qüestió, eh? I parlant de la teva mare, segurament. Doncs mira, d'això us volia parlar perquè avui he portat tot primeres respostes, val? Avui me l'he jugat. Especial primeres respostes. Especial primeres respostes. Que bonic, ens agrada molt. Sí, està molt bé, està molt bé. Mireu, el tema que han obert avui era el tema enquesta, com ara està tant de moda a Twitter, doncs sí. A Forocoches ja fa 1000 anys que ho fan això, les enquestes. Sí. I la pregunta era, ¿a quién apoyas en la guerra civil de Síria? Bé, primera resposta... A tu madre. Oh, és que clar... Que no sabem si és dels rebels o és del règim. No se sap. De totes maneres, apoyar a la mare d'algú està molt bé, no? Vull dir, estan a favor... Més a favor teu no poden estar, si estan a favor de la teva mare. Això no? Sempre. Això està molt bé. Vinga, un altre. No és d'actualitat, però és molt interessant. Si supieras que un asesino se dirige a tu casa, ¿en qué lugar te esconderías? Molt interessant, eh? Molt interessant. No hi ha l'opció de marxar de casa? Espera, que la Candela vol respondre. No, endavant. Bé, Candela, bé. Perdoneu, és que si tingués Forocoches estaria tot el dia jo, però no hi ha l'opció de marxar de casa, per favor. Ells diuen, a casa on t'amagaries? Ah. A veure. Doncs bé, la primera resposta és... En el coño de tu madre. Però és que és del mateix minut que el senyor estava escrivint, ja hi havia algú esperant, eh? Bé, perquè subconscientment és el lloc més segur que hem conegut a la nostra vida. Clar. Matern, no? Sí, per això ho diuen. Sí, senyor, és pur Freud, això, eh? Clar, el que passa que, clar, depèn de la mida que facis, ja és com difícil tornar-hi, eh? Sí, si ets major d'edat, ja sí. Vinga, una altra pregunta molt complexa. Mireu aquesta, mireu, és una mica de jinye, eh? Avui és cague total el programa. Mireu. Tocan 3 veces a la puerta de madrugada. Ay. Tema semiserio. És com el formatge, no? Semiserio. És un queso semiserio, no? És allò, un formatge madur, no? Que no és per sí, crius. Sí. No és la vaca que rie, perquè és semiserio. No. Doncs mira, un tio ho explica, el que li ha passat avui. Diu, esta madrugada, estando yo durmiendo, me ha despertado que han tocado 3 veces seguidas en la puerta de mi habitación. Me he despertado sobresaltado y he estado un ratillo despierto hasta que he abierto. Claro, no había nadie. Vivo solo. Llevo toda la mañana pensando si lo soñé, pero recuerdo nítidamente el sonido de los 3 golpes en la puerta. Me he acojonado un poco, la verdad. Eran las 3:50. Ay, ay, ay. Las 3:50, bé. Sí. No eren les 3:33, que és una hora perillosa, que sempre passen coses misterioses, eh? Sí. Clar, potser eren les 3:33 quan ha tocat a la porta i ella ha mirat el rellotge després. No ho descartis. Perquè quan piquen a la porta de l'habitació, el primer que fas no és mirar el rellotge. El primer que fas és agafar la pistola que tens a sota el coll. Carregada. Sempre. Sempre. Doncs bé, la primera resposta és aquesta. Tranqui, vecino, es que iba muy borracho. L'acudit per treure ferro a l'assumpte, està sí, molt bé. Sí, això també ajuda, eh? A vegades una mica molt. De broma sobre un tema que tu suposes que és greu. Sí, si li torna a passar aquest foredo, ja seguirà el tema, eh? Si li torna a passar algú aquest foredo, doncs ja que truqui el Xavi o alguna cosa, ja demanarem el telèfon. Vale. Bé, i l'últim tema del dia és aquest. Mireu, mañana tengo un examen de física y a la calculadora se le han acabado las pilas. La calculadora es esta. I posa una foto. Sí. Ha posat una foto a la calculadora. Bé, molt de pànic, molt d'estrès, perquè el tio, clar, sense... Ostres, com fa l'examen, no? Aquells exàmens complicats de física, de la facultat... Complicat. Doncs bé, a un forero ha respost. Esta calculadora és solar. O sigui que esperem que hagi pogut resoldre-ho. Era qüestió d'apretar on, simplement. La màgia de les primeres respostes a Forocoches, que tenen el seu encant, i en Xavi, que segueix amb els carmelets amunt i avall. Estàs bé o no, Xavi? Estic bé, preparat per passar por. Va, doncs vinga, que ve de seguida. Per cert, abans de tancar el tema Forocoches, hi ha una apreciació sobre la qüestió senyorio de Melvin, no? Sí. De Melvin, perquè ens escriu concretament... En Japerut, que és en Jordi Bussi, a Twitter, amb una... que seria una anàlisi d'aquest vi. És l'amo de les vinyes. No. En teoria està valorat amb un 2,3 sobre 5 estrelles. Que? I diu, ojo el preu, 1 euro.
Bueno, escolta, no, serà, no està tan dolent, no, llavors. Preu, ell, qualitat. Un vi que només val un euro? Ostres. Escolta'm. Ostres, molt bé, eh? Bueno, ja ho veus diferent, això, ui, tant que sí. Aviam, el van posar com a de la casa, eh? Ara, l'especialitat és el blanc, d'aquesta gent. Ah, sí? Sí. Està molt bé, està molt bé. Ho tindré en compte, el senyorio de Melvin. La gràcies, Jair. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari. Què passa?